Bé, doncs, mirant totes les bolses estes, sí que hem pensat que, bueno, la persona que comença a separar l'orgànic, jo crec que mai deixa de fer-ho. Jo estic ara de vacances, no estic així, estic fora del poble, i en el poble que estic, que es diu Benicàssim, no hi ha per a fer aquest tipus de separació. I quan faig un bollit, una truita o alguna cosa, de veres, no és per parlar, me fa mal al cor tirar tot això al rebuig, me fa mal al cor. És una de les realitats que s'aconsegueixen en aquesta forma de pensar, valoritzar realment allò que fem en la vida. I simplement volíem comentar-ho.